Raval, o potser dues parts de la història del Raval. Una és aquests orígens que us deia, quan el Raval era una zona extramurs. Per a veure aquests edificis tan singulars, cada cop més, fins i tot es parla d'una tendència que és el high-tech, arquitectura high-tech, high technology, no? Que tindríem el màxim representant, el Toyo Ito, l'arquitecte que va fer aquest hotel Vermellor. Em vaig apuntar a Barcelona Actua perquè ho vaig veure al diari, tal. En realitat Barcelona Actua l'he conegut fa molt poc. M'he apuntat a la web començant amb aquesta trobada d'aquí i és un tema que vull seguir. I estic aquí a Barcelona Actua per conèixer la Laia. Va ser una recomanació d'un vell amic que es diu Jaume Saladrigues. Me vaig apuntar a Barcelona Actua, em vaig enterar pel diari. Vaig estar en una de les primeres reunions que va fer sobre Barcelona Actua i des del primer moment em va encantar el projecte. Vaig conèixer Barcelona Actua perquè va vindre la Laia un dia, quan començava el projecte, a explicar què era això de Barcelona Actua i tot això. Vaig saber de Barcelona Actua a través de la premsa, em va semblar una idea molt interessant. Una manera de veure les coses una mica diferent i per això ens hi vam apuntar. Soc amic de la Laia i m'està encantant aquesta volta que estem fent pel barri del Raval. Barcelona Actua, d'alguna manera, persegueix tres objectius, no? Per una banda és juntar necessitats amb oferiments, no? Unir persones a partir de juntar necessitats amb oferiments, sensibilitzar sobre la realitat social que ens envolta i l'altra crear comunitat. Crear comunitat virtual però també real i presencial. I aleshores, clar, esdeveniments com aquests en què hi ha aquest contacte real i presencial són molt importants per Barcelona Actua. Aquí hi havia una maternitat, hi havia una... Que Barcelona Actua m'ha permès complir un desig que sempre he tingut de formar part dels bancs dels temps. M'havia quedat viuda i em vaig apuntar per si hi havia alguna senyora que s'ho hagués quedat viuda per poder sortir jo, perquè em vaig trobar sola. És una manera de donar a rebre d'una manera solidària i que trobo que aquests moments de crisi està molt bé. Jo el que vaig fer una pregunta, més que res, en quant a... Més específicament amb això, com conèixer Barcelona des d'un altre punt de vista dels que vivim a dintre, no? Estem en un món que està canviant, per tant, pensem que hi ha maneres diferents de passar els nostres dies. Fa 5 anys que visc a Barcelona i jo vaig arribar aquí amb les dues mans sense res. Ara com ara, la veritat és que estic molt integrat i estic convençut que, estic vivint una altra realitat, no? És una iniciativa molt interessant i entre tots segurament la farem créixer. He estat fent servir la xarxa social, he estat fent-la servir i he vist que és una xarxa que ens serveix per la gent de Barcelona poder ajudar-nos uns als altres, que crec que és el més interessant de tot. Aquelles cues als cinemes, fessin la pel·lícula que fessin. Per què aleshores al cinema? M'agradaria aportar fomentar tota la part cultural, idees per esdeveniments, per trobades com aquesta, la que estem visquent avui. De fet, hi ha una noia aquí que estava interessada, ja li he comentat que encara que jo en aquest moment no estic participant en cap obra, però tinc una companya que sí que fa teatre amateur, que quan pugui ja l'adreçaré amb ella perquè s'incorpori si s'escau. Invertint temps ajudant algú a aprendre anglès o a portar-lo a fer una passejada. A partir d'aquesta plataforma he trobat una professora d'anglès, estem fent classes d'anglès. Ara estic a punt d'oferir una prestatgeria que jo tenia a casa sense fer servir, que només era per si un cas. Crec que puc ajudar sobretot a explicar el que he viscut a la gent que realment ho estan passant malament. Explicar-los que tot és possible i que hi ha esperança, que han de tenir esperança per afrontar sempre els problemes. Podem aportar temes relacionats amb esports de la mar, perquè la gent estigui també relacionada amb la mar, de manera de compartir una activitat. Com jo soc del Banc del Temps de Gràcia, crec que una de les coses interessants és que poso en contacte la meva entitat o la meva associació, per dir-ho d'alguna forma, a la gent de Barcelona Actua. I allà, per exemple, era un lloc freqüentat pel Joan Genet, el poeta. Assistir a aquesta trobada ha sigut com posar-se les ulleres de veure i veiem el Raval d'una altra manera, molt més agradable. Ara ens hem pogut trobar i estem fent una cosa que potser li falta a les xarxes socials, que és l'element presencial
i que la gent, a més, es cohesioni encara més. Ara sé uns quants noms de persones que fins i tot les puc cridar, però en conec algun altre que li he conegut a la millor una mica dels problemes, que sabia que aquesta persona necessitava una mica de contacte, podríem dir, i que avui, aquest matí, aquest contacte l'ha tingut i amb escreix. Barcelona Actua s'està consolidant i esperem que d'aquí un any haguem fet moltes altres sortides com aquestes.